La festa de la pagesia de les Franqueses torna aquest cap de setmana. El diumenge, als carrers del municipi viuran una nova edició de la festa de Sant Antoni Abat, una celebració amb molts anys d'arrelament al municipi i que des del 2016 s'ha encarregat d'organitzar l'Ajuntament. La novetat d'aquest any és que hi tenim més tractors que mai. I per què dic i remarco més tractors que mai? Perquè aquesta festa que diem que és de la pagesia, perquè és de la pagesia, per fer-li aquest homenatge, ara ja no anem amb el carro i el cavall a treballar. Ara el que tenim són els tractors. Ens obre la festa els cavalls, tindrem molts genets i genetes. A més, al centenar de cavalls desfilaran 17 carros i una quinzena de tractors. A la concentració que es fa a la plaça 11 de setembre organitzarem l'esmorzar, botifarrada amb cansalada, porrons amb vi bo. Ajudarem a l'organització amb tot el que és el recorregut de la passada. Engalanem el carro del Sant i a l'arribada, tal com deia la Rosa, fem l'entrega de borregos i de porrons amb vi bo. La festa començarà a 2:15 del matí amb un esmorzar de traginers. Tot seguit es farà l'ofici religiós a l'església de Santa Eulàlia i a l'acabar hi haurà la tradicional benedicció dels animals de companyia i els 3 tombs. Les tradicions s'han de conservar perquè les tradicions és el que veritablement ens fan grans com a poble. Un poble que perd les tradicions al final queda en un no res. Un país que perd les tradicions, que perd la llengua, perd l'identitat i ho perd tot, no? A les Franqueses hem apostat per la cultura tradicional popular. L'acte acabarà a les 2 a la plaça de l'Ajuntament amb la tradicional degustació de borregos i vi.